Els veïns i veïnes del municipi un any més van sortir al carrer per celebrar la Diada de Sant Jordi i seguir amb la tradició dels llibres per ells i les roses per elles. Aquest any, que la Diada ha caigut en dissabte de Setmana Santa, s'ha mantingut l'índex de vendes malgrat i la crisi econòmica. Tant els habitants del municipi com els turistes que gaudien de les vacances a les nostres localitats van crear ambient i aire de festivitat entorn a les paradetes de Sant Jordi. A l'Hospitalet es van ubicar dos punts de venda de llibres i roses durant tot el dia. Un davant la llibreria Cervantes, a la Via Augusta, i l'altre a la plaça Catalunya, davant la botiga de llibres La Llibreria. A Vandellòs la parada es va ubicar al carrer Nou, davant la papereria Cèlia. Aquest any les vendes de llibres al municipi han estat heterogènies, igual que l'any passat. Entre els títols que destaquen en català hi ha Si tu em dius vine, d'Albert Espinosa, L'home de la maleta, de Ramon Solsona, Excuses per no pensar, d'Eduard Ponset, i L'arqueòleg, de Martí Gironell. I en llengua castellana repeteixen Si tu me dices ven i Excuses per a no pensar, a més de La caída de los gigantes, de Ken Follett, Los enamoramientos, de Javier Marías, El tiempo entre costuras, de María Dueñas, El bolígrafo de Gel Verde, de Eloy Moreno, El mar de fuego, de Chufo Llorens, y Si a los tres años no he vuelto, d'Anna Canyil. De roses n'hi havia de més senzilles, que rondaven sobre els 3 euros de cost, i d'altres més elaborades i vistoses, que arribaven fins als 4 euros i mig. Alguns dels empresaris floristes van remarcar la davallada en les ventes, deguda a la manca de compra de roses que algunes empreses realitzaven per les seves treballadores. Al voltant de les 6 de la tarda es va organitzar un ball de sardanes a la plaça Catalunya de l'Hospitalet de l'Infant, on els habituals hi van participar davant la mirada d'un nombrós públic encuriosit format en gran mesura per turistes que van poder gaudir d'aquesta tradició tan catalana.